muntanya de Montjuïc, un any més, va ser testimoni d'un dels esdeveniments esportius més espectaculars que es poden veure. La 7ª edició de la Cycling Week Barcelona va confirmar que el mountain bike s'apropa a la ciutat. Es tracta d'un esdeveniment que serveix per promoure l'esport i el ciclisme a Barcelona, amb proves increïbles. I és que la Cycling Week Barcelona agrupa 4 modalitats diferents d'esports gravity en bicicleta. El descens urbà, l'Eliminator, el Dual Slalom i el Trial. Durant la setmana es va celebrar la presentació amb totes les autoritats al Museu Olímpic de Barcelona, en què Albert Balcells, Gabriel Arranza, Joaquim Vilaplana i Daniel Parramon van destacar l'auge de l'esdeveniment al llarg de les 7 edicions. És molt important perquè estem parlant d'una prova d'un nivell, de primer nivell, i per nosaltres, per la promoció del ciclisme i de cara als joves que venen des de baix, el poder visionar proves d'aquest nivell per ells és un estímul molt important. Bueno, primer és una aposta per la bicicleta. Creiem que els esports de muntanya que baixen a la ciutat és una aposta clara per part de la UCI, per part de que són modalitats que tenen un públic i uns practicant creixents. Des de bon matí, els riders es preparaven per lluitar contra el cronòmetre, superant diversos tipus d'obstacles, passarel·les, grans salts i una gran quantitat d'escales, amb un temps immillorable per practicar esport. El més espectacular és el públic. Hi ha molta gent, a la final s'apilona molta gent aquí a les escales i trobo que és espectacular. Els urbans sempre són més físics, no? Clar, la muntanya trobem, poder seria la cara més tècnica, més arrels, pedres, forats. En canvi, aquí el circuit no varia, però sí que és molt més físic. Hi havia 2 grans favorits. El guanyador del 2018, Jordi Simó, que esperava començar la temporada de la millor manera, i també Pasqual Canals, guanyador del Down Urban Barcelona en passades edicions. Cada any millora, perquè cada any el fan una mica més ràpid, llavors els punts on la bicicleta, diguem, s'atura, que se't trenca la inèrcia, això cada cop ho van llimant, i al final és més, per nosaltres, pels corredors, és més, disfrutes més perquè vas més ràpid també. Llavors és això, sempre busquem que sigui el més ràpid possible, però també buscant la seguretat. Cada any els salts estan millors, més ben construïts i es fa més segur. Però qualsevol error podia condemnar els participants. A la primera baixada, el millor temps el va marcar Ignasi Jorba, amb un temps d'1 minut 3 segons i 459 mil·lèsimes, seguit per Guillem Casal. Els favorits havien de reaccionar a la màniga definitiva, amb constants relleus al hot seat, i va haver molta emoció, però Simó va fer un descens que va fregar la perfecció i que ningú va poder superar. Va apurar en totes les seccions del recorregut, retallant en més de 4 segons el temps de la primera mànega. El ciclista lleidatà va revalidar el seu triomf amb total autoritat. Bé, la baixada molt neta, físicament m'he sentit molt bé i bé, només cal veure el temps, m'ha sortit un molt bon temps, així que contentíssim i res més. Sí, és la millor manera de començar la temporada. És una bona prova per saber si físicament estàs com has d'estar i a més amb aquest ambient, amb aquest públic, moltíssima gent aquí a Montjuïc, així que immillorable. Jordi Simó va aconseguir una victòria incontestable amb més d'1 segon respecte a Guillem Casal i Ivan Oulego, que van completar el podi. El sub-23 Ignasi Jorba es va haver de conformar amb el 4è lloc. Un cop acabat el Down Urban, els 16 millors corredors van participar en el Dual Slalom, competició per eliminatòries de 2 riders, amb sortida just davant del Manac. Entrar a la primera corba en primera posició era clau. La victòria va ser per Ignasi Jorba, que va aconseguir una baixada impecable a la final, davant el seu company, Adrián González. El tercer graó del podi va ser per a Isaac Peric, després de guanyar Simó.
Descensos al límit que van impressionar a tots els espectadors amb els salts i piruetes en un lloc tan emblemàtic com les escales de Montjuïc, davant del Museu Nacional d'Art de Catalunya. En fèmines, totes dues victòries se les va endur Aina González per davant de Cristina Valverde. La temperatura anava augmentant progressivament per acollir el plat fort del dia, la Copa del Món d'Eliminator. Barcelona obria la temporada internacional d'una disciplina molt explosiva que se celebra a àrees urbanes, que enfronta els ciclistes en rondes de 4 participants. First of all, Barcelona. I mean, everyone who doesn't know anything about cycling and sees Barcelona will be surprised, like, oh shit, is there a World Cup in Barcelona? Yes, it is, and I'm really surprised as well. I came here yesterday, and I mean, the atmosphere it's great. It's so big here, way different than everything else we had in the past. Never been to Barcelona before, so it's a new experience, wonderful city, and really cool place to have a Eliminator World Cup, definitely. It's going to be wonderful weather. It's hot and sunny and everything today, and close, tight race as always. Yeah, the race is really tricky and narrow, and I think it will be a really fast race. But for me, it's the first race of the season, and I don't at my top shape, but I had a good winter training, and we will see. Bueno, es la primera carrera de Copa del Mundo en casa. Ya había ganas de que hubiera una carrera de este nivel en España, así que bueno, a competir con los mejores y hacer lo mejor possible. La competició va començar amb una qualificació individual que determinava el quadre de les eliminatòries. Fer un bon temps podia facilitar els encreuaments per arribar a la gran final. Els dos primers de cadascuna de les mànigues passaven ronda i els altres dos quedaven eliminats. Potència i velocitat en estat pur. Des de les primeres rondes ja es va veure la gran igualtat que hi hauria entre els millors ciclistes internacionals en un circuit ràpid i vistós que envoltava les fonts de Montjuïc. Alguns trams de terra relliscosos van provocar algunes caigudes. A mesura que anaven avançant les mànigues, l'exigència era més alta. Woo, that was exciting. Halfway the track, there was a guy coming from the inside, but there was no gap. So I thought, shit, brake, relax, look again, and attack mode. And it took me half a lap to came back to the wheel of Jay. Then I have one shot, and that's in the last corner, and I did it. So that was exciting also for the crowd. So I'm still feeling strong, so looking forward to the next one. Els petits tocs eren la tònica de totes les eliminatòries, amb uns ciclistes que anaven al límit en tot moment. En categoria masculina no hi va haver sorpreses i el campió del món, Titouan Perrin-Gagné, i el campió de la Copa del Món, Jerome Van Eck, es van classificar per a la final. El granadí Alberto Mingorance, amb molts contratemps, es va fer amb l'última plaça. Cares d'alegria i decepció entre els diferents participants. En canvi, en categoria femenina, la vigent campiona del món, Klausur Collin, i la campiona d'Europa, Irina Popova, van quedar eliminades i no van poder lluitar pels llocs d'honor. Bien, me sentía muy bien, me sentía con fuerzas de poder estar delante, de poder estar luchando por la victoria, pero bueno, en la última manga me he caído contra otra corredora, luego me he levantado, he cazado a la noruega, me he vuelto a caer y luego finalmente he llegado casi al sprint con ella, o sea que un poco decepcionada, pero esto es el juego. Es veuria una final molt oberta, sense cap favorita clara. A la final de la Copa del Món de Barcelona, l'holandès Van Eck va atacar en l'intermedi de la primera volta i es va escapar de les seves contrincants. Per darrere es va viure una lluita increïble, amb moltes alternatives. Mingorance, amb una remuntada inversemblant, va aconseguir la segona plaça.
fast. I mean, coming back from third this time to second, and then taking the lead. I have a small gap on the finish. I mean, I couldn't dream of a better start of the season. So, yeah, you can see it. I'm smiling. I'm really happy. En fèmines, l'alemanya Marion Fromberger no va dubtar a atacar des de l'inici, amb potència, per proclamar-se guanyadora de la Copa del Món de Barcelona. La campiona sueca, Holmegaard, i la campiona noruega, Jacobsen, van completar el podi. It feels incredible. I can't believe it. I'm so happy about it. Yeah, that's how it is. Una classificació plena de corredors internacionals que ho van donar tot en cadascuna de les rondes, sumant els primers punts per a la general. Gran actuació de corredors locals, com Christopher Bosque, que va aconseguir una magnífica 5a plaça. En la classificació femenina veiem com les dues catalanes, Sara Gai i Magda Duran, es van haver de conformar amb la 4a i 5a plaça respectivament, completant una esplèndida jornada. Cares vibrants fins a l'última corba, que es van decidir per detalls i que van coronar els primers guanyadors de la Copa del Món 2019. Però la Cycling Week no va acabar amb la cita d'Eliminator, sinó que també va comptar amb el trofeu Ciutat de Barcelona de Trial, una competició UCI Horse Class, primera prova de la Copa Catalana de Trial 2019. La final elit femení comptava amb l'actual campiona del món, l'alemanya Nina Reichenbach. Però la jove madrilenya Vera Baró va liderar el trial des de la segona zona i va aguantar la pressió de les seves rivals fins al final. La basca Caminos, que va cometre un error a la zona 2, i la suïssa Studer van aconseguir pujar al podi. La verdad que aún no me lo creo, es algo sentimiento que no sé ni siquiera cómo explicar, y la verdad que la competición me ha salido muy bien. Podría haberlo hecho mejor, pero bueno, que siempre se puede, y con lo que he hecho estoy súper contenta, y a seguir trabajando para las demás competiciones y a ver qué tal se da. En categoria masculina es comptava amb un nivell espectacular. Els millors ciclistes del món es desafiaven en unes zones molt tècniques. La final va estar molt igualada, amb un emocionant duel entre el francès Vallée i el campió d'Europa, Areitio. Tot i la formidable actuació del basc Areitio, després de superar l'última zona amb 2 passos espectaculars, Vallée va aconseguir superar una zona amb una empuntada que cap dels altres havia aconseguit i es va endur el triomf. Tan sols 10 punts d'avantatge entre el primer i el segon classificat. Montalvo es va fer amb el tercer calaix del podi. Molta igualtat entre tots els participants, que ho van deixar tot obert fins a l'última zona. Un final de festa genial per un dia vertiginós que va fer gaudir i vibrar a tot el públic amb esportistes de primer nivell. Una disciplina que requereix d'una concentració extrema per no donar cap pas en fals en les diferents zones. L'habilitat dels pilots era majúscula, sobretot en el sector de les bobines, que era de màxima dificultat. Els salts i la destresa es combinaven amb la tensió dels moments clau. Iniciar la temporada de la millor manera era l'objectiu de tots els participants. Estoy muy contento de ganar en Barcelona porque era un trial muy guay, complicado, con obstáculos muy difíciles, un poco técnicos. Y he trabajado mucho este invierno y hoy muestro mi trabajo y todo bien. Me gusta mucho este sitio y el público, todo, el tiempo, todo bien. Muy contento con ganar ahora. El mountain bike va tornar a ser el gran protagonista a la capital catalana, sent un gran atractiu per a tots els seus visitants. El Cycling Week Barcelona és un conglomerat de diferents activitats ciclistes que van des del descens urbà, el trial i l'Eliminator, i aquest any la prova estrella ha estat l'Eliminator, que ha estat una prova puntuable per la Copa del Món, i seguint amb aquesta filosofia d'apropar la bicicleta de muntanya a les ciutats sota aquest lema de la UCI, el City Mountain Bike.